Vull convidar-vos a l'espectacle Calíope, que anem a estrenar-lo d'ací no res, i és un espectacle que planteja un recorregut per la història de la música, però des d'una perspectiva molt actual, molt contemporània. És molt divertit, participen actors, cantants i músics, i ens conten la història de la música, però d'una manera que jo crec que mai l'heu vista. O siga que veniu tots, que vos esperem a les Arts.